Molt bé. Ara marxem amb l'Anna Rovira perquè ella continua passejant per Badalona buscant indrets. No vull fer spoiler, perquè m'ha dit no ho diguis, que intento fer una mica crear aquell suspense, no?, que diem. Ella sé que ha anat a un taller artesanal, però vull que ens ho expliqui ella mateixa. Avui comencem aquest reportatge amb una petita juguesca. Veieu que aquí darrere meu hi ha una sèrie d'eines. M'agradaria que penséssiu durant res, ni que sigui 10 segons, on pot ser que em trobi avui. Si a més us dic que qui m'acompanya és en Lluís Piferrer, doncs potser tindreu alguna pista, però si encara ens desplacem una miqueta i obrim plano, veureu que estem a un taller de bicicletes. Però un taller de bicicletes, Lluís, molt especial. Per què és especial? Bueno, perquè ens agrada fer restauracions de bicicletes antigues, és el que més ens agrada fer, i bueno, fem tot molt manual, amb molt de carinyo i amb molta feina, la veritat. De fet, la teva samarreta resa un lema, un logo, que és la marca de la casa i que ja és tota una declaració d'intencions, Matusalén, perquè t'agraden les coses fetes com abans. M'agraden les coses antigues, hi havia una part humorística per evitar la paraula vintage, i vam dir que pot ser més antic que la paraula vintage i vam decidir Matusalén. I bueno, crec que també és un lema, com dius tu, per seguir una línia de producció i d'imatge. Per tal d'aconseguir aquestes meravelles, perquè de fet jo ignoro com eren en un principi les bicicletes que ara podem veure, però queden fetes una autèntica meravella. Tu parteixes d'antiquaris, de remenar allò que no volen els altres, fins i tot de, per què no, de contenidors, per partir d'un inici i després crear les teves bicicletes d'autor? Sí, per treure producte hem de partir de qualsevol ferro que veiem pel carrer, qualsevol fusta que veiem pel carrer, o prem lotes a altres llocs, ens aconsegueixen blocs de diverses unitats de bicicletes i famílies i sessions, cosins i aquestes coses que tinc una bicicleta i aquestes coses ens les van deixant. Aprofitem això, sí. Hi ha, suposo, coses que no es poden aprofitar. Els pneumàtics o les rodes han de ser necessàriament noves? No tenen per què, perquè n'hi ha algunes que s'han mantingut d'alguna manera i es poden netejar i es poden recrear una miqueta amb productes, però sí, ens solem trobar molts problemes de pneumàtic, la goma per dintre es podreix molt i això també afecta les llantes, evidentment, en molts casos. També el fet de tindre tanta bicicleta antiga ens dona un historial de peces molt important que després podem fer servir, o sigui, no només d'una bicicleta en traiem una bicicleta, potser de 3 bicicletes en traiem una i l'altre són peces i historial de peces que veieu allà. I Lluís, d'on neix aquest amor per les bicicletes i les bicicletes antigues? Perquè ara estic veient aquest seient i jo me'n recordo haver-me enganxat el dit justament aquí. Ho recordo, haver anat a pujar. Això és per posar, sí, per posar-te les mans aquí i sí. Jo ho recordo, a mi m'ha passat. Sí. Cosa que delata certa edat, però d'on ve aquest amor? Aquesta afició ve de petit. A mi de petit un bolígraf em durava 2 minuts. El desmuntaves? El desmuntava tot. I qualsevol joguet, i teníem moltes bicicletes a casa, en una casa vidreres que estiuejaven i les tocàvem molt i fèiem tot això. Després, amb els anys, clar, soc dissenyador industrial, amb els anys m'he dedicat a altres coses, per una cosa vaig deixar la feina de dissenyador industrial i m'he ficat a fer bicicletes, a recordar una mica la meva infància també. Molt bé. El fet de reciclar també el portes a un extrem del que tu ja no aprofites, d'altres en treuen un servei. Sí, totalment. Per exemple, els pneumàtics els estic cedint amb uns amics de Girona que fan cinturons i ells en treuen un profit també. I sí, anem fent sessions aquestes de les llantes, em fan làmperes i aquestes coses, no en tinc cap, però hi ha gent que fa làmperes i aquestes coses amb cadenes, molt maques, sí. Això també és fruit d'un canvi de xip a l'hora de... Potser va ser la crisi o simplement perquè tot acaba tornant, però la intenció de que les coses es dignifiquin i, malgrat tenir uns anys, doncs puguin tenir un valor? Hi ha un mercat ara potent de segona mà? O de coses usades? Sí, jo crec que sí. De fet, els mercadillos aquests que
han emergit en aquests últims temps a Barcelona i arreu, de mercadillos vintage i aquestes coses, t'ho demostra, no? Hi ha bicicletes de tota mena, però tu em deies que hi ha vegades que és impossible reciclar el ferro perquè al cap i a la fi no deixa de ser un ferro de 30 anys. Quan saps tu que arriba? O ensenya'm una que sigui antiga, restaurada, i alguna que diguis, no, aquesta és doncs un quadre nou. Mira, nosaltres tenim dos vertents, diguéssim, no? Una que és la bicicleta dels anys 80, molt més fàcil de restaurar perquè normalment encara està en funcionament, encara que tingui 30 anys, té certes coses rovellades però molt recuperables, els cromats encara estan bé i eren bicicletes bones. Després tenim casos dels anys 50, bicicletes molt complicades, aquesta està molt ben mantinguda, però per exemple en allà, coses molt rovellades que són així. No? I les noves? Les noves dels anys 80? No, material noves que diguis, és que tot i que mantinc l'estètica antiga, és un material, aquesta seria un exemple? Aquest és un exemple que és un material nou, sí, això és material com nosaltres fem un recull de peces que ens agraden a diferents distribuïdors i ens construïm la nostra bicicleta des de Badalona, diguéssim. I demanem tot un tipus de material, és molt fàcil de muntar perquè no té més feina que muntar-la, i pintar-la i posar-li la teva imatge. Em sembla molt curiós que en una època on les bicicletes, que si de titani, que si no sé què, quadros de bicicletes que et poden arribar a costar 6.000 euros, una bogeria que hi ha ara pel món de la BTT i el ciclisme, etc., hi hagi qui prefereixi anar amb una bicicleta que no té marxes, que sí que té frenos, òbviament, però que té el mínim imprescindible. Això està tornant també? Badalona és ideal per això, penso jo. Perquè és pla. Per donar un passeig pel mar i aquestes coses crec que és ideal. Això la gent de Sistrells em sembla que no t'ho signaria, perquè les pujades diria... No, d'acord, però... Sense marxes, Sistrells... Sense marxes potser sí, no? Però hi ha opcions amb marxes, tot arreu. Sí, a tot arreu es poden posar marxes, evidentment. Però hi ha un bon mercat, de bicicletes així. Jo crec que sí, per això estem aquí i això demostra el temps que fa també i la gent que es vol moure en bicicleta. Als centres de la ciutat ja està molt complicat moure's amb cotxe i amb motocicleta fins i tot. Sí, de fet aquesta seria una de les lliçons que podríem aprendre d'altres ciutats europees com pot ser Amsterdam, que els autèntics reis són les bicicletes, ni tan sols els vianants. Doncs ja ho sabeu, aquí a Casa Gemmes, al barri on ens trobem avui per fer aquest espai, és on trobareu el cor de Matusalén, el cor de Lluís Piferrer i la seva passió per restaurar bicicletes antigues. Lluís, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. I a seguir endavant amb el negoci. Gràcies per tot. Adéu-siau. Adéu.